Hola! Estem així una altra volta en un altre directe i avui vos porte un tema prou interessant, crec que jo. És sobre el fred. A veure, el fred, què té que dir la psicologia sobre el fred? Bueno, la psicologia té molt a dir sobre tot. Per això vaig dir de fer estes xerradetes. Bueno, el fred és un estressor, mos estressa. És algo que al cos el fica en guàrdia, perquè no és agradable, perquè no, pot provocar... És desagradable, val? Però què passa enfront al fred? Tendim a tensar els músculs. El que n'hi ha que fer és revisar aquesta musculatura per a destensar-la i aprendre a destensar-la. I bueno, això, nosaltres som experts en això. Perquè clar, gran part de la nostra tasca terapèutica és el fet d'ensenyar a la gent la relaxació muscular progressiva, que és una tècnica que s'utilitza molt en psicologia. I bueno, això era l'aportació que volia fer avui. He parlat sobre què fer front al fred, una recomanació des de la psicologia. Vinga, un beset, adeu!